Benvinguts una setmana més al programa resum del futbol americà català. Benvinguts també al segon mes de l'any 2017, un febrer que ve molt carregat de competicions i de partits del nostre esport. Un mes on gaudirem com mai del futbol. Abans de començar amb el nostre sisè programa i com és habitual, repassem els resultats que ens han deixat els partits d'aquest cap de setmana. Resultats de la quarta jornada de la 27a Lliga Júnior. Badalona Dracs 13, Barcelona Pagesos 6, Falcons Senglars 14, Barcelona Búfals 6, Argentona Box 29, Hospitalet Pioners 0 i Granollers 0, Terrassa Reds 44. El partit entre Barberà Rookies i Reus Imperials es va ajornar per les pluges i es jugarà el proper 11 de març. Comencem amb el repàs d'aquesta jornada amb el primer partit que es va disputar. Dissabte a la tarda, Falcons Senglars i Búfals es medien al Municipal de Santa Cristina d'Aro en un partit que va estar del tot entretingut i que no es va decidir fins a l'últim quart. Els Búfals es van mostrar molt segurs i concentrats durant tots els minuts i van jugar un partit molt seriós, treballant molt bé en defensa, aturant les embranzides del joc de cursa dels gironins. Va ser precisament la línia defensiva qui va sumar els primers punts del partit. Una intercepció, amb una mica de fortuna, això sí, de Lucas Macero, va acabar convertint-se en el 0-6 en el marcador, amb el que arribaríem al descans favorables del Poble Nou. Els Falcons Senglars van intentar-ho de totes les maneres. La defensa barcelonina aguantava a la perfecció. Però ja en l'últim quart, el cubi gironí Pedro Gandarillas i posteriorment Yair Santana donarien la volta al lluminós 14-6 i concedirien la tercera victòria de la temporada als de negre i taronja. Els Reds de Terrassa, per la seva part, van guanyar amb solvència els coets de la classificació als Granollers Fènix per 0-44, en un partit que es va haver de disputar finalment a Can Boada per culpa de l'estat de terreny de joc del conjunt del Vallès Oriental. No et perdis res del futbol americà català, subscriu-te al nostre canal de YouTube. El partit de la jornada el van viure diumenge al matí al camp de Badalona Sud, entre Dracs i Pagesos. Els badalonins tornaven a jugar a casa i volien seguir sumant davant un equip com Pagesos que no coneixia encara la derrota. Els Dracs van començar dubitatius i erràtics al partit i per contra els barcelonins van anar per feina a través de la seva millor arma, la carrera. A poc a poc els locals es van anar expulsant-se els nervis i tancaven millor la defensa. El problema però va venir en l'inici del segon quart, quan en una jugada de fake punt els del Carmel van endevinar la jugada i van recuperar la pilota a poques yardes de la zona d'anotació. Això ho aprofitarien els pagesos per aconseguir el primer touchdown del partit a càrrec d'Héctor Hernández. Els del Carmel no anotarien el punt extra i es quedaven manant en el partit 0-6. Els locals, per contra, no es van venir a baix i van mostrar la seva millor versió en el que restaria de segon quart. Primer seria Javier Bermúdez, que amb molta fortuna es faria amb l'òval i anotaria els primers punts. Els Dracs, per contra, sí anotarien l'extra point i donaven la volta al marcador 7-6. Tot just en el següent drive, la defensa badalonina recuperaria la pilota. I ja jugant en atac, Omar Becaya aconseguia anotar un nou touchdown i posar terra de per mig abans d'arribar al descans 13-6. A la segona meitat, les defenses van lluir de totes. Els pagesos buscaven en cursa anotar i emportar-se la victòria, però tant la línia com la secundària de Dracs va estar quasi bé impecable. El resultat no es mouria més i es consumava així la primera derrota de Pagesos a la Lliga. Aquesta derrota de Pagesos va beneficiar també a Argentona Box, que amb la seva victòria davant Pioners es queden comandant la classificació en solitari. Els Box van de nou mostrar la seva potència defensiva, deixant novament el seu rival a 0, i van tenir Eudald Sabater en plan estel·lar, anotant 3 touchdowns davant la impossibilitat de la defensa de Pioners. L'excel·lent forma física d'Àlex Bonin també va tenir la recompensa en forma d'anotació amb aquesta espectacular carrera. ...29-0 i els deures fets pels d'Albert Vila, que com deien manen a la classificació en 4 victòries en 4 partits.
Darrere seu, Falcons Senglars i Pagesos amb 3 victòries. Rookies podrà unir-se a aquest grup quan recuperi el seu partit contra Imperials i si guanyen, esclar. A la zona mitja, Dracs, Reds i Pioners amb 2 i 2. Búfals es queda amb una victòria i tanquen els reusencs Imperials amb un partit menys i Granollers Fènix sense conèixer la victòria. La 5a jornada d'aquesta Lliga Catalana Júnior es disputarà d'aquí 2 setmanes. Abans, però, aquest proper cap de setmana tenim l'agenda ben plena i és que comencen les competicions de Flag Sub-11, la Lliga Catalana Cadet i tindrem també la 4a jornada de la Lliga Catalana Sènior. Per fer-vos 5 cèntims, dissabte a les 9:30 comencem amb el Flag Sub-11 a Terrassa, on tindrem els 7 equips disputant la primera jornada. Un cop acabi, al mateix camp de Can Boada serà el torn per la primera jornada de la Lliga Catalana Cadet, amb Reds, Imperials, Almogàvers i Búfals com a protagonistes. També en aquesta Lliga Cadet tindrem sessió a Barberà a partir de les 10 hores, amb Rookies, Fènix, Senglars Falcons, Dracs i Box, en 5 partits d'allò més interessants. I aquesta jornada cadet es completarà a partir de les 15 hores a Vilafranca, amb Eagles, Pioners i Pagesos sobre el terreny de joc. Per diumenge deixem la 4a jornada de la Lliga Catalana Sènior. A les 12, Reds Eagles i Legends Falcons Senglars. Per la tarda, Uroloki Box i Almogàvers Pagesos per tancar un cap de setmana molt intens que, com no, acabarà ben de matinada amb la gran Super Bowl que estem segurs que tots seguirem amb ganes. Això és tot, nosaltres tornem d'aquí una setmana. Gràcies per seguir i subscriure's al canal de YouTube de la Federació Catalana de Futbol Americà. Fins a la propera, gràcies i a gaudir del futbol!